Nova York és la ciutat del món amb més cronistes. Les mirades literàries i cinematogràfiques sobre la ciutat són inacabables. Per això, la Biblioteca La Bòbila ens proposa un viatge literari per la capital del món. Avui, en Carles Ferrer ens ofereix una presentació fotogràfica. Nueva York, retrato de una ciutat, és un dels últims llibres que ha aparegut sobre Nova York. Ens explica la història dels últims 150-160 anys de la ciutat a partir de fotografies. Hi ha fotografies de més de 50 fotògrafs, fotografies, dibuixos, hi ha portades de discos relacionats amb la ciutat, els cartells de les pel·lícules de la ciutat, portades dels llibres que s'han escrit de la ciutat, i és la història de com aquesta ciutat s'ha convertit en la capital del món i ha anat creixent i conquerint l'espai i el cel, que és la imatge que avui tenim actualment d'ella. El llibre, a banda d'explicar la història, es completa amb el llistat de les biografies dels fotògrafs que apareixen aquí. Hi ha una filmografia de les pel·lícules més importants amb les que apareix la ciutat de Nova York. Hi ha una discografia en la que es mostren tots els músics que han dedicat algun àlbum o cançons a Nova York, i també, com no podia faltar, un llistat de les novel·les amb què Nova York és l'escenari. Per tant, és un llibre per introduir-se amb la ciutat des de totes aquestes arts i totes aquestes vessants.